Devus Ward, la missió Metròpolis, una experiència d'evangelització. La Quaresma és un temps de preparació per la Pasqua i un temps d'aprofundiment i d'examen en la fe per als creients. També és un temps de missió, és a dir, de proposta de la fe i d'invitació a revitalitzar-la per part d'aquells cristians que s'han refredat o que s'han allunyat d'ella o de l'Església o de la pràctica religiosa. Per suposat, aquesta proposta de la fe convé fer-la en un clima d'humilitat i de cordialitat, no pas com una ocasió de fer judicis o retrets. L'Església vol ser una comunitat missionera i oberta, i això convé que es manifesti en totes les seves iniciatives. Valgui aquest pròleg d'intencions i de propòsits per dir com volem que realitzi la missió Metròpolis, que durant aquesta Quaresma es farà de forma simultània a 12 grans ciutats europees, entre elles Barcelona. Recordem els seus noms: Barcelona, Budapest, Brussel·les, Dublín, Frankfurt, Lisboa, Liverpool, París, Turí, Varsovia, Viena i Zagreb. Promou aquesta iniciativa el Pontifici Consell per la Nova Evangelització, que presideix el teòleg i arquebisbe Monsenyor Rino Fisichella. Com es recordarà, aquest organisme és nou i ha estat creat pel Papa Benet XVI, que viu intensament la preocupació per la proposta de la fe cristiana als homes d'avui. L'anomenada Nova Evangelització no és altra cosa que la proposta de la fe de sempre, tinguent en compte les condicions i les necessitats de l'home d'avui. Cal tenir present que la fe cristiana s'ha d'oferir sobretot presentant Jesucrist, perquè, com ha dit el Sant Pare en la seva primera carta encíclica, no es comença a ser cristià per una decisió ètica o una gran idea, sinó per la trobada amb un esdeveniment, amb una persona que dona un nou horitzó a la vida i amb això una orientació decisiva. Els cristians sempre, i avui especialment, ens hem de plantejar quin testimoni hem de donar de Jesucrist al món, perquè creiem que la seva persona i el seu missatge són un gran bé per a les persones i per a les nostres societats. Benet XVI, en aquest sentit, ha proposat a tota l'Església dues iniciatives. La primera ha estat convocar un any de la fe, que començarà l'11 d'octubre d'enguany, en el 50è aniversari de l'obertura del Concili Vaticà II, i acabarà en la solemnitat de Jesucrist, rei de l'univers, el 24 de novembre del 2013. La segona iniciativa ha estat la convocatòria de l'Assemblea del Sínode dels Bisbes, que reunirà Roma durant el proper octubre i que té com a tema la nova evangelització per la transmissió de la fe cristiana. Serà una bona ocasió, com ha dit el Sant Pare, per introduir tota l'Església en un temps d'especial reflexió i de redescoberta de la fe. En aquest context eclesial s'inscriu la missió Metròpolis que tindrem a Barcelona. Els arquebisbes de les 12 ciutats que celebrem aquesta iniciativa ens van reunir la primera vegada l'11 de juliol de l'any passat i ens hem tornat a reunir el passat 9 de gener per intercanviar reflexions i coordinar la millor manera de portar a terme i a bon terme aquesta iniciativa. En aquesta comunicació desitjo sobretot expressar l'esperit en què ens mou l'hora de fer aquesta missió. Aspira a proposar la fe, no imposar-la. No ens mou afanys proselitistes, però sí el de donar un modest i convençut testimoni en un clima de diàleg i de respecte a les opcions de les persones. Amb aquests propòsits l'hem preparat i ja des d'ara la volem oferir amb esperit fraternal a totes les persones a les que pugui interessar. Adéu-siau i fins la setmana que ve, si a Déu plau.